Un estudi proposa que el Mercat de la Independència sigui un espai on convisqui més àmpliament la venda de producte fresc i de qualitat amb l'activitat comercial i de restauració. Per fer-ho proposa reubicar els serveis auxiliars per alliberar el soterrani, facilitant així la instal·lació d'un operador que obrís el mercat a la Rambla. També planteja que l'actual nau del peix es destini a la restauració. Bona nit. La incineració supera el 50% dels serveis funeraris municipals des del 2015. L'empresa està duent a terme treballs de renovació del sistema dels forns crematoris del complex funerari. El projecte es va iniciar el passat mes de juliol i implica equipaments més moderns i funcionals que han de permetre reduir el temps d'incineració. La previsió és que la nova estructura estigui operativa l'últim trimestre d'aquest any. 400 persones repant-se al zero a la vegada. Aquest era el rècord Guinness que perseguia la campanya Posa't al seu cap, impulsada per la Policia Municipal de Terrassa per lluitar contra el càncer infantil i que ha aconseguit aquest dilluns al recinte firal. La iniciativa ha comptat amb el suport d'altres cossos de seguretat de la ciutat, com els bombers, i s'hi han sumat també un munt de cares conegudes de l'àmbit polític i social terrassenc. La remodelació del Mercat de la Independència podria passar per una reubicació d'espais, donant més protagonisme a la restauració. Això és el que proposa un estudi elaborat per un despatx d'arquitectes que contempla obrir el mercat a la Rambla utilitzant el soterrani. La reforma dels mercats municipals és un dels temes que l'Ajuntament té sobre la taula per tal de modernitzar-los i adequar-los als nous temps. Un estudi extern elaborat per un despatx d'arquitectes proposa que el Mercat de la Independència sigui un espai on convisqui més àmpliament la venda de producte fresc i de qualitat amb l'activitat comercial i de restauració. Per fer-ho proposa dos canvis força significatius. En primer lloc, reubicar els serveis auxiliars del mercat per tal d'alliberar el soterrani de 900 metres quadrats, facilitant així la instal·lació d'un operador que obrís el mercat a la Rambla, donant-li més atractiu comercial. D'altra banda, també planteja que l'actual nau del peix es destini a la restauració i les parades que ara es troben allà es traslladin a la nau que delimita amb el carrer de la Rasa. L'estudi pretén que aquests nous espais estiguin interconnectats visualment i funcionalment, destacant una connexió directa amb el pàrquing del Raval. La proposta dels arquitectes també contempla noves instal·lacions elèctriques, eixamplar els passadissos i millorar els sistemes de climatització implementats amb criteris sostenibles. Ara aquest estudi l'haurà de valorar la Comissió de Seguiment del Mercat, formada per l'Ajuntament, partits polítics, comerciants, Escodi i Diputació per tal de presentar un projecte definitiu que s'hauria d'aprovar d'aquí un any. Aquesta mateixa setmana està prevista la Comissió de Seguiment del Mercat del Triomf amb el mateix propòsit. I en un altre àmbit, davant l'augment de les incineracions que s'ha produït els últims anys a Terrassa, el complex funerari municipal està renovant els forns crematoris i remodelant l'edifici que els acull. Els nous equipaments són més moderns i funcionals i han de permetre donar un servei més àgil a la ciutadania. El complex funerari municipal registra més incineracions de difunts que inhumacions o enterraments des del 2015. En aquell any, l'empresa municipal va comptabilitzar 1.905 serveis funeraris, 971 cremacions, el 50,97% del total. Va ser el primer exercici que les incineracions van superar la meitat dels serveis, tot i que ja feia anys que la distància entre les dues fórmules s'anava retallant. El 2016 les incineracions van suposar el 52,46% del total i l'any passat el percentatge va ser del 57,31%. En el que portem d'any el percentatge de cremacions ja és del 56,44%. Aquesta opció guanya cada cop més adeptes a la nostra ciutat i, segons els experts arreu de Catalunya, l'empresa municipal funerària de Terrassa està duent a terme els treballs de renovació del sistema de forns crematoris del complex funerari municipal. El projecte es va iniciar al juliol i implica la substitució de 2 dels 3 forns actuals i la instal·lació d'un nou sistema de filtres, a més de la remodelació de l'edifici del crematori. Els nous forns seran més moderns i funcionals i permetran reduir el temps d'incineració. Així es podrà augmentar el
nombre de cremacions per dia i donar un servei més àgil i eficient. També seran més sostenibles, seguint la línia de compromís amb el medi ambient que manté l'empresa municipal. La previsió és que la nova estructura estigui completament operativa durant l'últim trimestre de l'any. L'any passat va ser a la plaça Vella i aquest any al recinte firal. La policia municipal ha tornat a mobilitzar la ciutadania per lluitar contra el càncer infantil. El repte, rapar-se el cap en una causa solidària que ha aconseguit el suport de personalitats de tots els àmbits de la ciutat. 400 persones rapant-se al zero a la vegada. Aquest és el rècord Guinness que perseguia la campanya Posa't al seu cap, impulsada per la Policia Municipal de Terrassa per lluitar contra el càncer infantil i que ha aconseguit aquest dilluns al recinte firal. La iniciativa ha comptat amb el suport d'altres cossos de seguretat de la ciutat, com els bombers, i s'hi ha sumat un munt de cares conegudes de l'àmbit polític i social terrassenc. Hem patit perquè no arribàvem al número pel rècord Guinness, però al final ho hem aconseguit, estem dintre del número i som la primera població en el món que reuneix a 400 perruquers rapant el cap al zero per una iniciativa solidària. L'any passat els diners recaptats es van destinar a la construcció d'un centre especialitzat a l'Hospital Sant Joan de Déu. Aquest cop aniran directament a la investigació. Compte que la investigació del càncer infantil no compta de fons públics. O sigui que tot el finançament que té és a base de donatius, d'empreses privades i d'iniciatives com aquestes que fan que s'aboqui tota una ciutat per fer realitat el somni de molts nens, que és la seva cura i donar esperança. La campanya d'aquest any de la Policia Municipal té com a principal reclam les polseres Candela, que es venen a 5 euros, i en l'elaboració de les quals s'hi han implicat diverses entitats de la ciutat. Porta per nom Dale Candela i es completarà amb un calendari solidari que es presentarà a l'octubre. Ciutadans ha organitzat una conferència per analitzar les dades del segon baròmetre de satisfacció dels serveis públics que suspèn Terrassa en neteja i recollida de residus. La formació ha celebrat el debat un dia abans del ple extraordinari que reprova la gestió municipal en aquest àmbit. A l'agost es va fer públic el segon baròmetre de satisfacció dels serveis públics impulsat per l'Observatori de Serveis Urbans OSUR a través d'una enquesta realitzada per Ipsos. Les dades diuen que el 65% dels terrassencs i les terrassenques estan satisfets amb els serveis públics municipals, 3 dècimes menys que l'any anterior i un punt per sobre de la mitjana espanyola. El servei de l'aigua és el millor valorat amb un índex de satisfacció del 70%. La prestació que millor evoluciona és la del transport públic, amb un 64% dels ciutadans satisfets de mitjana, millora un 13% respecte a l'anterior exercici. En el tercer lloc se situa el manteniment de parcs i jardins amb un índex d'acceptació del 63%. Per contra, la neteja viària i la recollida d'escombraria són els dos serveis analitzats que no arriben a l'aprovat. El grup municipal de Ciutadans ha organitzat aquest dilluns a la tarda una conferència per analitzar aquestes dades en profunditat gairebé 24 hores abans del ple extraordinari sobre neteja i residus. Unes 25 persones hi han assistit. Segons el director general de l'Observatori, Ramiro Aurín, Terrassa suspèn en neteja i recollida de residus amb un 4,5. Però suspèn en la mitja espanyola. La mitja espanyola té un suspès alt, per dir-ho d'alguna forma, tenim més de 4,5 per entendre'n sobre 10, però és el que dona de mitja. Hi ha altres ciutats que aproven, però hi ha ciutats que tenen un resultat molt pitjor. Les dades del baròmetre sorgeixen d'entrevistar més de 5.000 persones dels 30 municipis més poblats de l'estat espanyol. Terrassa se situa en la posició número 12 d'aquest rànquing de valoració, 3 llocs menys que l'any anterior, precisament per la insatisfacció per la recollida d'escombraries i la neteja viària. I el que fem ara és anar en directe cap al Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa, on s'està celebrant el ple extraordinari sobre la neteja i la recollida de residus a la ciutat. Recordar-los que han estat els grups municipals de Terrassa en Comú i d'Esquerra Republicana els que han forçat la celebració d'aquest debat per reprovar la gestió del govern en aquest àmbit. Els responsables municipals ja s'han defensat, han titllat de sessió d'oportunista i han defensat que la neteja ha estat una prioritat al llarg de tot el mandat, tot i que la crisi econòmica ha obligat a destinar
destinar més diners a serveis socials. Per Esquerra i TEC, aquesta sessió ha de ser un debat constructiu on es parli del contracte programa d'Ecoequip, les línies d'acció i les prioritats d'inversió del nou pla de residus. En definitiva, per millorar la neteja, reduir el cost de la gestió de residus i trencar l'estancament del reciclatge a la ciutat. Que no acaba sin funcionar, pues evidentemente sí que nosotros nos plantearemos en el futuro y quizás como propuesta electoral, pues que el modelo de servicio... Canviem de tema. Un nou punt municipal informarà i assessorarà gratuïtament aquelles persones que necessitin tramitar la sol·licitud de la renda garantida de ciutadania. Serà possible gràcies a un conveni amb el col·lectiu d'aturats Més 50 que prestarà aquest servei a un local de Can Anglada. Ya lo sabéis. L'Ajuntament de Terrassa signa un conveni de col·laboració amb l'associació Colectivo de Parados Más 50 per assessorar aquesta plataforma sobre com tramitar millor la renda garantida de ciutadania. La base del conveni, que compta amb el suport de la síndica de Greuges, preveu impulsar un punt d'informació i l'assessorament gratuït sobre els procediments de recursos per obtenir la nova prestació que garanteix uns mínims ingressos dignes per a les famílies. També s'orientaran les reclamacions d'aquells sol·licitants que no hagin obtingut un pronunciament favorable i se'ls acompanyarà en la presentació i tramitació dels recursos pertinents. L'Ajuntament aportarà el material informàtic posant-lo a disposició de l'associació, que atendrà els ciutadans al local del carrer Jacinelies 27. L'Ajuntament vol fer costat a les persones a qui se'ls denega la renda garantida i que podran recórrer sense despeses addicionals. Així, l'Ajuntament reconeix la situació de vulnerabilitat de les persones sol·licitants de la renda garantida, una prestació que té per objectiu assegurar els mínims per una vida digna de les persones i dona suport a les unitats familiars que es troben en una situació de pobresa. El desplegament de la llei de la renda garantida de ciutadania aprovada el juliol passat està donant lloc a nombroses situacions de suspensió de tramitacions, denegacions i resolucions negatives, amb el conseqüent perjudici de molts ciutadans de Terrassa que es consideren amb el dret per obtenir aquesta prestació. El col·lectiu Parados Más 50, que forma part de la Comissió Promotora de la Renda Garantida de Ciutadania, organitza actes informatius i assessora sobre els procediments i models de recursos i reclamacions. El conveni signat amb l'Ajuntament tindrà una vigència renovable fins a finals d'any. Preservar el medi ambient. Amb aquest objectiu neix el programa d'Educació per la Sostenibilitat, que aquest curs arribarà a tots els centres educatius amb una 80ena d'activitats. La iniciativa també contempla propostes obertes a la resta de la ciutadania. Entre les novetats destaca un escape room centrat en els residus. El nou programa d'Educació per a la Sostenibilitat previst per aquest curs 2018-2019 arriba amb vocació de sensibilitzar a tota la comunitat educativa sobre la importància de preservar el medi ambient. El programa incorpora aquest curs 80 activitats adreçades als centres educatius, des d'escoles bressol fins al batxillerat i la formació professional, tot i que també recull noves propostes adreçades a la ciutadania en general. Les principals novetats d'aquest any és l'oferta de propostes per conèixer l'anella verda i la biodiversitat del nostre entorn. També hi ha activitats relacionades amb el soroll, la contaminació atmosfèrica, el canvi climàtic, l'agricultura ecològica i els horts urbans. I propostes educatives de llarga durada com la participació en la xarxa d'escoles per a la sostenibilitat, actualment formada per 24 centres. Entre les 80 activitats d'aquest any també destaquen 37 tallers a l'aula que incorporen per primera vegada un escape room de residus o un altre sobre com obtenir llavors per a l'hort. També hi ha 17 visites a instal·lacions i equipaments ambientals, 3 activitats de natura i 2 relacionades amb el Parc Natural de Sant Llorenç. En el curs passat, un total de 72 escoles públiques i concertades amb 11.664 alumnes van participar en el programa d'Educació per a la Sostenibilitat. De la resta de ciutadania hi van participar 275 persones i 5 entitats a la ciutat. Les inscripcions a les propostes dirigides a la ciutadania s'obriran al gener i es faran fins al mes de juny del 2019. El meteoròleg Francesc Mauri ha parlat sobre el canvi climàtic aquest dilluns al campus de la Politècnica de Terrassa. Ha estat en el marc d'una conferència organitzada per l'associació Actes. Mauri s'ha referit a l'escalfament global, a la influència humana en aquest tema i a com de fonamental resulta per la nostra existència. La propera xerrada, prevista en la programació d'Actes, serà el 8 d'octubre i anirà a càrrec del síndic de Greuges de Catalunya, Rafael Ribó, que parlarà de la defensa dels drets més enllà de les lleis. Perquè no hi ha res que duri sempre, està claríssim. La baixa, és a dir, el que veiem ara mateix, 17 de setembre, sembla que era femella, 5 de l'avió.
I comencem els esports parlant de bàsquet femení. Debut amb derrotes, però, del Club Natació Terrassa davant del Joventut Les Corts per 55-36 a la Copa Catalunya i també de la Jet Coesport contra el Safa Claró per 47-67 a la primera catalana. El Club Natació Terrassa no va tenir diumenge una bona estrena a la Copa Catalunya femenina de bàsquet. El conjunt que dirigeix aquesta temporada, Josep Miquel Bossacoma, va caure per 19 punts de diferència, 55-36 a la pista del Joventut Les Corts. I això que les agarenques van començar molt bé, dominant els dos primers quarts gràcies al seu bon treball defensiu i a les accions en atac d'Anna Vidal i de Carla Escuert. Al descans anaven 4 punts amunt, però tot va canviar a la represa amb un Les Corts molt més intens. Un parcial de sortida de 17-2 va ensorrar qualsevol opció de victòria del Club Natació Terrassa. La Jet Coesport tampoc va tenir un bon debut a la primera catalana i va caure estrepitosament per 20 punts, 47-67 contra el Safa Claró. Un parcial de 6-29 en el primer quart d'hora va descentrar totalment l'equip que dirigeix aquesta temporada Carles Company. Després de 2 primers quarts per oblidar, les blaves van millorar les seves prestacions en atac, però en cap moment van poder eixugar el coixí de punts del seu rival. Tampoc hi va haver bons resultats a la preferent femenina de futbol. Els dos equips locals van perdre el Terrassa Futbol Club per 1-0 al camp del Manlleu, mateix resultat per al femení Manu Lanzarote davant el Levante Les Planes al municipal de Can Anglada. El conjunt de Marc Abastany va oferir una bona imatge contra un dels rivals més potents de la categoria i només un solitari gol de Nerea Gómez en el minut 72 va acabar trencant la igualtat en el marcador. Les visitants, que es van quedar en inferioritat numèrica, al darrer quart d'hora van saber aguantar aquest mínim avantatge fins al final. El Manu Lanzarote visitarà l'Atlètic Vilafranca la propera jornada, mentre que el Terrassa Futbol Club rebrà el Sant Cugat. I acabem amb cultura. Aquest cap de setmana va començar una nova temporada d'espectacles familiars a Terrassa. Abans de la primera actuació al Teatre Alegria, els nens i nenes van poder jugar i participar dels tallers organitzats a l'exterior del teatre principal en una festa. I poc després van poder gaudir de la gallina dels ous d'or. La companyia Zum Zum Teatre va ser l'encarregada de posar en escena aquesta història sobre la importància que poden arribar a tenir els diners. En aquest espectacle, els grangers protagonistes no hi donaven importància fins que va arribar a les seves mans una gallina que va pondre un ou d'or. La programació familiar al teatre principal continuarà el proper 14 d'octubre amb el concert del Pot Petit. I avui acabem amb les imatges de l'inici de la programació familiar, que es podrà seguir a Terrassa fins al desembre, amb un total de 6 espectacles per a totes les edats. I tornem demà, a la mateixa hora. Bona nit.